No, no són manies. El TOC és un patiment fins que al final de la teva vida. Això és molt dur. O sigui, no tenim un tractament com una diàlisi, com una insulina, com perquè puguem pal·liar això. No ho tenim. O sigui, la persona que, a més, el TOC es transforma en una soledat no volguda. I aquesta soledat fa que, a més, la persona, com que sap que en tot moment, allò és irreal, li fa por de dir que ho pateix. Què diran? I aquí està l'estigma. Per això, quan senten les persones que diuen: "Oh, jo tinc una mica de TOC." No, no, no. Tinc una mica de TOC perquè estic comptant repetidament, un, dos, tres, quatre, amb la meva ment. No, no. Tots tenim manies, tots. Tots, com a éssers humans. Però ells tenen un trastorn mal identificat pel públic en general.